Aquesta setmana el temps no canviarà molt. Dilluns arribaran els núvols i ens faran companyia durant tota la setmana. Hi haurà moments que sortirà més el sol i altres que marxarà. La temperatura mínima serà 11 graus i la temperatura màxima serà de 19 graus. Que tingueu molt bona setmana. El dia 24 d'abril el metro fa 7 anyets. Quina emoció tan gran! El 7 és un número màgic. 7 eren els nens de Blancaneus. 7 els magnífics. 7 els dies de la setmana. Vaja, un munt de coses fabuloses que es relacionen amb el número 7. Però el que ens ocupa avui és el nostre aniversari. I aquest any tenim qui bufi les espelmes. Oi, Siset? Haurem de vigilar que, amb el golafre que arriba a ser, no es mengi tot el pastís. Per molts anys ho podrem celebrar i seguir sumant presentadors, nacionalitats, notícies i curiositats d'arreu del món. A l'Índia, al març, se celebra la festa Holi, on els petits i els grans es llencen pólvores de colors mentre canten i ballen. És una antiga festa religiosa hindú que s'ha tornat molt popular arreu del món. Aquesta festivitat té un altre significat. És la festa en què cada individu pot deixar els errors del passat, oblidar i perdonar. Aquesta festa també marca l'inici de la primavera. Per celebrar que aquest any Barcelona és la capital mundial de l'arquitectura, s'ha fet una maqueta interactiva de la ciutat de 84 metres quadrats, que mostra la ciutat en el passat, en el present i en el futur. La podeu veure gratis a l'antiga seu de l'editorial Gustavo Gili fins al 13 de desembre, des de les 10 fins a les 7 de la tarda. L'adreça és carrer del Rosselló 8789, a l'interior d'Illa d'Eixample, i l'edifici de l'antiga seu és una joia modernista. Us animeu a anar-hi?